possibilitat de jugar la promoció s'aplaça aquesta setmana, ja que el Llevant B també ha eixit victoriós. Pel que fa al partit, els xativins dominaren de principi a fi. L'Olímpic aconsegueix 3 punts vitals després de 2 jornades sense guanyar en el partit d'ahir que l'enfronta al Badalona, amb resultat 3-1, una victòria que no l'assegura la promoció perquè el Llevant B també va guanyar. Ahir el camp de la Murta va registrar una bona entrada amb al voltant de 2.000 espectadors. Destacar també que abans de l'encontre es va guardar un minut de silenci en memòria de l'exjugador del club, Deogracias Campos. El partit començava amb domini local i clares ocasions de Nando Ramón o Marc de Val. Precisament aquest últim va haver d'eixir del terreny de joc després d'un colp prop del pòmul. Posteriorment va tornar, però 2 minuts després es confirmava que no podia eixir i va ser substituït per Denis Nájera. Al minut 23, després de diverses ocasions per part de Nando Ramón, ell mateix marcaria després d'una gran volea per obrir el marcador. La segona part va seguir amb domini de l'Olímpic. Al minut 70, un centre de Denis Nájera al segon pal fou rematat de cap per Pau Franch per pujar el 0-2 al marcador. Al 76, l'Olímpic sentenciava el partit amb gol de Guirado després d'una falta llançada per Mendoza al segon pal. Abans del final, al minut 87, els visitants van restallar distàncies després d'un córner que Francis va aclarir sense molta seguretat i que Gallardo marcava. El resultat final, per tant, 3-1. Un equipo que ha salido con mucha intensidad, que se jugaba pues lo que se jugaba, meterse en un playoff, y otro equipo que ya tiene los deberes hechos. Normalmente cuando pasan esos casos, la relajación de un equipo pues conlleva que bueno, que el que se esté jugando pues vaya un poquito por encima del rival. Jo crec que l'equip estava motivat, hem eixit al partit amb ganes de resoldre pront la situació, no? I has vist que avui ha sigut l'equip aquell de principi de lliga que tenia moltes ocasions. Jo crec que el primer quart d'hora eren allà, no sé, 2-3-0, hem tingut 2 o 3 opcions claríssimes de gol i al final hem fet 3, també hi ha hagut un altre que no sé si l'ha llevat Mendoza a Pau o Pau a Mendoza. Bé, jo crec que ha sigut un partit intens, dels que l'Olimpia ha jugat moltíssim aquesta lliga i contentíssims perquè avui era un partit de responsabilitat pel que ens jugàvem. L'equip ha lluitat, ha treballat i jo crec que contentíssim del treball del grup avui i durant tota la lliga. Amb aquesta victòria, els de Xàtiva segueixen en quarta posició amb 70 punts, un més que el Llevant B, que és 5è. La propera i última jornada visitaran la Feixa Llarga per enfrontar-se a l'Hospitalet, on dependrà de si mateix per classificar-se a la promoció. Jo no sé el que passarà al final. Estic convençut en aquest moment que l'equip va donar la cara segur i que va oferir un molt bon partit, segur. Segur, que anem a guanyar i que anem a classificar-nos per mèrits nostres, no per demèrits dels altres. Això ho tinc claríssim perquè sé la confiança que hi ha, el jugador està implicat, està en ganes, està treballant i quan un equip està així, l'entrenador té que estar content de que anem a fer les coses bé, segur. Un poco un sabor agridulce. La verdad es que muy contentos por la victoria, creo que el equipo hoy ha puesto todo en el campo para conseguir una victoria abultada. Pero bueno, se nos queda ese sabor amargo de saber que el Reus no ha sido capaz de sacar ningún buen resultado contra el Levante y a tener que jugárnosla en el peor campo posible. Ya sacamos un resultado bueno el año pasado sin jugarnos nada, este año pues con más motivo porque nos jugamos el sueño de todos, pues creo que daremos la cara, competiremos y a ser posible ganaremos. Es ser pacientes, yo creo que ellos también juegan con la ansiedad, necesitan un punto para ser campeones. Y creo que tenemos que jugar con ellos, ser sólidos atrás, como siempre, intentar aprovechar alguna jugada a la contra o alguna jugada de estrategia y ahí está la clave. De principi a fi, els aficionats locals van ovacionar el seu equip.